l'últim tros, ja podeu anar pujant els protes. Sí. El Carles Serrano, de l'Ajuntament de Sant Boi, farà de moderador, i com que el temps se'ns fot al damunt, doncs també ha demanat als companys dels ajuntaments que, en fi, que li posin velocitat. Bé, una mica amb el retard anirem de córrer, però la idea aquí és que ens acompanyen companys de 4 ajuntaments que són una mica representatius d'ajuntaments que tenen implantats SIGs des de fa força temps i que tenen les seves pròpies experiències, les seves pròpies vies de desenvolupament. Llavors intentarem que en una primera entrada ens expliquin una mica cada un d'ells on estan, amb una petita presentació. Després mirarem de fer algunes preguntes i finalment deixarem que sigueu vosaltres els que, sobre el que ja s'ha parlat o sobre el que creieu que s'ha deixat de parlar, que llanceu les vostres preguntes. En tot cas, per anar de presseta i començarà en Xavier Naval, l'Ajuntament de Manresa. Ens explicarà una miqueta tot com ho tenen ells i què estan fent. Hola, què tal? Bé, gràcies per l'atenció. Jo soc de l'Ajuntament de Manresa i tenia una petita presentació per explicar-vos una mica què hem fet amb el SIG a l'Ajuntament de Manresa. En tot cas, miraré de passar-la molt ràpida per anar guanyant temps. Bé, us volia posar primer unes quantes dades de Manresa per situar una mica el nostre volum i la nostra situació, veure com vam començar nosaltres amb el SIG, on estem ara, quines coses hem anat fent i al final tenia uns quants exemples també de 4 coses de les coses que pensem que són interessants de les que fem a l'Ajuntament. En primer lloc, el que us deia, les dades de Manresa, perquè ho veieu una miqueta, una població de 75.000 habitants, quasi 76.000, una superfície de 4.000 hectàrees. Bé, aquestes una mica serien les dades. Pressupost que els últims 5 o 6 anys ha anat sempre cap avall i que actualment està amb 74 milions d'euros, pressupost de despeses. I bé, el SIG nosaltres a l'Ajuntament l'hem començar l'any 1992, també ja som dels que fa uns quants anys que hi estem treballant. El 92 el que vam fer va ser comprar 2 llicències d'Arquinfo, vam constituir la unitat de SIG, la vam constituir a dins del Departament de Sistemes d'Informació, perquè el Departament de Sistemes, a part perquè jo treballava en aquest departament, sí, perquè també és un departament que té una vocació transversal a dins dels diferents departaments de l'Ajuntament i per tant ja estàvem acostumats a donar servei a tothom. I el que es va partir els primers anys, la feina bàsicament va ser fer una actualització de la cartografia cadastral perquè es pogués utilitzar com a cartografia de base. Vam utilitzar, com dèiem, les llicències d'Arquinfo, hi havia alguns AutoCADs escampats per la casa pels diferents departaments tècnics i com a servidor de mapes vam utilitzar el Map Server de la Universitat de Minnesota, més alguns desenvolupaments propis que vam desenvolupar bàsicament en Java i en C, el que es feia en aquell moment. A partir del 98 vam tenir un salt qualitatiu perquè vam incorporar ja la restitució al departament de SIG. Aleshores, el que això ens va permetre va ser tenir una base cartogràfica de més qualitat, vam generar les nostres pròpies ortofotos. Durant aquesta època vam tenir relació a nivell tècnic amb diferents ajuntaments, principalment amb l'Ajuntament de Girona i amb l'Ajuntament de Terrassa, i això ens va fer evolucionar bastant com a departament de SIG. Malauradament, el 2008 el pressupost ja va començar a anar davall i ja no vam poder fer més vols. Fins a aquell moment hi vam anar fent més o menys un vol cada any, però a partir d'aquell moment ja no en vam poder fer més. També, per altres motius, però principalment també pel motiu de recursos, l'any 2010 ens plantegem fer un canvi tecnològic i estructural dins la unitat de SIG. I bàsicament el que fem és que substituïm les llicències d'Arquinfo i el servidor de mapes que teníem per un desenvolupament propi.
Això va ser un canvi bastant important. Al moment de fer aquest canvi ens vam plantejar les diferents alternatives que teníem, és a dir, continuar amb software comercial, buscar els softwares open source que hi havia en aquell moment per la xarxa, que l'any 2010 encara no estaven, per exemple, un QuantumGIS que hi ha ara, o aquest tipus de coses, o el GeoBasic, que serien els que més corrien, en aquell moment encara tampoc no estaven tan madurs com en aquest moment, potser en aquest moment la decisió seria diferent. I l'altra solució que era buscar components open source que hi havia per la xarxa per desenvolupar el nostre propi SIG. Com a parèntesis, he de dir que l'Ajuntament de Manresa sempre ha tingut la tradició de donar molta importància als models de dades que tenim, de manera que els tinguem molt dominats i que siguin propis, i això ens ha portat, sempre que hem pogut, a desenvolupar-nos el nostre propi software en tots els àmbits, això, no només el de SIG. I, per tant, la decisió de desenvolupar el nostre propi SIG no va ser una cosa que ens vingués de nou. Llavors, això és el que vam fer, vam desenvolupar un SIG amb tecnologia.net i és el que estem utilitzant des d'aquest moment, fins al moment actual. Aleshores, com a evolució dins de la unitat de SIG, el que es va fer amb la col·laboració del cartogràfic i el geològic cartogràfic ara va ser fer l'oficialització de la cartografia. En primer lloc ho vam fer amb unes especificacions tècniques pròpies que també es van oficialitzar. L'any passat, també com s'ha comentat abans, el que vam fer va ser la transformació d'ED50 a ETRS89 de tota la nostra informació geogràfica, i el que estem ara a punt d'acabar, que ja ho teníem que haver fet però els recursos sempre van a poc a poc, és l'adaptació de tota aquesta informació geogràfica a les especificacions tècniques oficials actuals de la C4. Bé, només per aniré una mica més de pressa, en tot cas, aquest canvi tecnològic el 2010 va venir obeït, doncs obeïa unes necessitats que eren augmentar la qualitat de les dades geogràfiques, això venia també pel fet de poder oficialitzar les dades, després d'universalitzar l'accés de les dades a tots els departaments de l'Ajuntament, és a dir, fins a aquell moment el departament de SIC era un departament que estava allà i que quan algú necessitava alguna cosa demanava i ho feien, però el que ens interessava era que dins de la gestió al dia a dia dels diferents departaments que incorporin la component geogràfica dels diferents elements, des de les adreces fins a les categories de carrers, l'inventari d'elements de la via pública, qualsevol element que pogués ser georreferenciat que es pugui ubicar en el mapa i que la gent ho pugui integrar dins de la seva operativa normal cada dia. Doncs això és un dels objectius que tenien. I l'altre, evidentment, era mantenir o reduir el pressupost de la unitat de SIC. Aquí sí que entra temes dels preus de llicències i tot aquest tipus de coses. El que es pretenia era tenir un producte que ens permetés això, homogeneïtzar el SIC dins de la casa, que no estigués escampat en diferents productes i diferents elements. Per tant, tota la informació resideix en una base central, tothom pot tirar de la mateixa informació, tothom accedeix a la mateix, que evidentment la solució tecnològica s'adaptés a el que ja estaven treballant en aquell moment a la plataforma tecnològica de l'Ajuntament, que s'integrés amb el que existia, que es pogués fer una implantació gradual. Clar, això de canviar un producte per un altre està molt bé, però no pots dir a la gent que ja està treballant d'una manera, dir-li ara, a partir d'ara estaràs 6 mesos que no podràs treballar o treballaràs molt coix, perquè fins que això no estigui acabat, per tant s'hauria de poder fer una implantació gradual. Totes aquestes són una mica les avantatges que ens portava haver fet un desenvolupament propi, i per aquí és per on vam anar. Després hi va haver un canvi organitzatiu. El canvi organitzatiu va venir produït per dos temes. El primer va ser el fet d'haver pogut aconseguir una cartografia base de qualitat, ens va permetre deixar d'utilitzar la base cadastral com a cartografia de base i utilitzar la cartografia topogràfica que teníem oficialitzada. Això permet que les dues cartografies es complementin, que una evolucioni i pugui agafar coses de l'altra, però cada una té els seus ritmes d'actualització, no es molesten. Abans era un problema a l'hora de, per exemple, de modificar una parcel·la, perquè esclar, el cadastre deia que em canvies la superfície. Ara no hi ha problema, nosaltres actualitzem la topogràfica i quan cadastre vol actualitzar aquella parcel·la s'aprofita de l'actualització topogràfica que hem fet. Doncs això va ser un canvi estructural important. L'altre canvi estructural és el flux de treball. A l'Ajuntament de Manresa també disposem d'un seguiment d'expedients, o workflow que en diem, que també és desenvolupament propi, i permet integrar les modificacions, permet integrar tots els expedients de l'Ajuntament. Llavors, els expedients que tenen a veure o que afecten d'alguna manera a la modificació de cartografia, doncs se'ls ha fet un flux de treball que passin per la unitat de SIC, de manera que puguem implementar aquelles modificacions. Això també ha vingut donat pel que us comentava abans, que ja no hem pogut contractar més vols i, per tant, ens hem de refiar dels arxius de projecte, dels ASWILs, dels diferents fonts d'origen. Llavors, aquests expedients passen per la unitat de SIC i nosaltres incorporem aquestes modificacions al plano base.
Aquí no està representat, però el que es fa d'alguna manera és incorporar aquestes actualitzacions de manera provisional. Després aquest expedient continua el seu recorregut, se'n va cap a la unitat de topografia, allà sí que fan un aixecament topogràfic o una validació mitjançant GPS, si cal modifiquen el que hem entrat i un cop allà, llavors això sí que ja passa a ser definitiu. I això és una mica el que tenim fins ara. Llavors, també molt ràpidament us explicaré una mica les 4 coses que fem amb el SIC. Bé, fem bastantes, però us explicaré 4 o 5. Jo ho he dividit en 3 parts, els manteniments, l'explotació interna i d'alguna manera la publicació cap a fora. De manteniments, a part del cadastral i de la informació topogràfica, un dels que ja es va implementar des d'un principi va ser evidentment el manteniment de les adreces i nomenclàtor. Les adreces per nosaltres continua sent un element georreferenciador molt important. Fins que no es va implementar el SIC, les adreces eren purament alfanumèriques. A l'afegir el component especial ens ha permès principalment donar molta més qualitat a les dades, perquè s'han detectat duplicats, errors, moltes coses. Però a més, molts càlculs que abans es feien de manera alfanumèrica, ara fent-los amb el SIC tenen molta més validesa i molta més consistència. Per exemple, les categories de carrers a l'hora per les taxes d'IAE o de guals o d'escombraries, doncs, com que tens les adreces geolocalitzades i saps els àmbits que són, automàticament tens la categoria de carrer. Doncs, tot aquest tipus de coses, el manteniment d'adreces i nomenclàtor ha sigut sempre molt important. Un altre que hem posat molt ha sigut el manteniment d'elements de la via pública, que això per nosaltres és un concepte molt general, i abarca des dels arbres fins als contenidors, xarxes de serveis, tot el que sigui, diguem, factible de ser inventariat i estar situat d'alguna manera a la via pública. Doncs, hi ha un mòdul especial que permet fer aquests manteniments de manera fàcil, de manera que la gent que no són especialistes en SIC però que estan encarregats de la gestió d'aquest tipus d'elements doncs fàcilment puguin mantenir-los geogràficament. A més, aquí voldria dir que hi ha 2 característiques que són interessants. Una és, aquest seria el de xarxes de serveis, una és que el que comentava abans la Irene, que anaven en PDAs, doncs hi havia una versió per PDAs per poder fer el manteniment des del territori i ara, de fet, aquesta imatge ja potser és una mica vella, anual, ara ja es van amb tablets, però el concepte és el mateix. Hi ha els encarregats de parcs i jardins, per exemple, que van al carrer, tenen una tablet i des d'allà poden, si un arbre s'ha mort, doncs poden seleccionar l'element i canviar-li el seu estat o el que sigui. I també, en el cas del manteniment d'elements de la via pública, hi ha alguns elements que els tenim subcontractats a empreses que ens els gestionen, doncs aquestes empreses tenen un accés al nostre SIC i per tant directament també ens actualitzen la base, en la qual nosaltres sempre tenim la informació al dia. Evidentment, des de la unitat de SIC es fan diferents explotacions i anàlisis. Aquests que surten aquí, aquests s'han fet per la redacció del nou Pla General d'Urbanisme, el nou POM que s'està fent a Manresa, doncs s'han fet diferents anàlisis tenint en compte població, estat de l'edificació, usos, el que sigui. També es fan mapes per events, fires i mercats a l'hora de situació de parades o de temes de protecció civil, el que sigui. Aquests també han sigut bastant interessants de fer perquè això és per donar, es defineixen diferents criteris de com es donen puntuacions als alumnes a l'hora de matricular-se als col·legis públics. Doncs es fan uns anàlisis especials perquè segons la distància, segons el districte que estan, se'ls donen més o menys punts. També relacionat amb l'escola, també estan fent anàlisis de les distàncies dels domicilis privats a les escoles perquè hi ha unes ajudes o beques per desplaçament, també les calculem nosaltres. Llavors, tant amb el manteniment com amb l'explotació, el que sí que fem, a la unitat de SIC, no ho he dit, som 3 persones, som un responsable i 2 tècniques de SIC i restitució, llavors no abarquem tot. Llavors, quan una capa d'informació s'incorpora al SIC per ser mantinguda, el que fem nosaltres és avaluar els responsables d'aquesta capa d'informació, si tenen capacitat tècnica per mantenir-se-la, se'ls donen accés al SIC i se'l mantenen ells. Si no en tenen suficient, doncs llavors sí que assumim nosaltres el manteniment d'aquesta informació. I per acabar, doncs, evidentment, també hi ha coses que generem que són directament accessibles pel públic o pels contribuents. A part de les concebudes guies urbanes, doncs tenim una consulta del planejament que permet generar fitxes d'aprofitament urbanístic del planejament actual, una consulta del planejament que s'està generant.
I aquest també és bastant interessant perquè aquest és un que es va fer perquè les diferents empreses que han de fer actuacions a la via pública puguin consultar quines altres accions hi ha previstes per altres empreses, ja estiguin en procés o estiguin simplement sol·licitades, de manera que puguin unificar esforços i fer menys actuacions a la via pública. Si s'ha d'obrir una rasa i la poden aprofitar els d'aigües i els de gas, per dir alguna cosa, doncs que aprofitin la mateixa rasa. I fins aquí. Moltes gràcies per la vostra atenció. Gràcies, Xavi. Sobretot per córrer. De l'Ajuntament de Mataró, en Sergi, Bernal, en Jordi i Bertran, avui ens ajudaran també, ens explicaran la seva visió del tema. Bueno, primer de tot, hola, bona tarda. Agrair a l'ACSIC, a l'ACTIC, que m'hagi convidat avui i a mi sobre això. Recordo que quan em van convidar per venir a parlar avui sobre l'experiència de l'Ajuntament de Mataró, doncs clar, la persona que hi havia darrere de la línia telefònica em deia aviam si podíem explicar una miqueta els encertos, els errors, els èxits i els fracassos que hi havia darrere de la nostra gestió i de la nostra feina amb el tema dels sistemes d'informació territorial. I clar, des d'aquí no sabem quantificar-los. Sabem que tenim, tenim 25 anys al darrere amb un camí que hem intentat harmonitzar el que eren els productors de cartografia dins de l'Ajuntament, els productors de dades geocodificables dins de l'organització i sempre hem intentat anar més enllà, hem intentat assolir aquestes muntanyes que es veuen a la diapositiva i que el camí molts cops no ens ha posat fàcil. El camí moltes vegades eren entrebancs del tipus econòmic, del tipus personal, perquè moltes vegades poden haver aplicacions, poden haver projectes que fracassen per un no enteniment entre les persones. Com deia, l'any 92 vam començar aquest camí, aquesta ruta. Vam començar amb una cartografia que ens va fer l'ICC, amb un vol del 88. Després va ser l'empresa Sisixa, això ja és, parlo de molts anys enrere, qui ens va assessorar, qui va identificar els productes que estaven fent, les dades i després què geocodificaven per poder-los mostrar sobre una planimetria. El model que vam optar en aquell moment va ser centralitzat, on érem uns quants tècnics que utilitzaven diferents eines, des d'AutoCAD, un sistema gestor de bases de dades i la plataforma per publicar era Arquinfo. Teníem aquest superequip de treball, 4 delineants, un arquitecte, un administratiu, un informàtic i un topògraf que ens ho fèiem tot nosaltres. I tota aquesta ruta va durar fins l'any 2000. L'any 2000, problemes pressupostaris, problemes van fer que aquests exploradors, tot aquest equip de treball es trobés un camí que no podia avançar, era caure dins de l'aigua gelada. Arquinfo és una plataforma molt robusta, però la seva programació era complexa, igual que el manteniment que es feien de les dades que anaven des d'AutoCAD i acabaven sent publicades a Arquinfo. Les llicències eren elevades i va ser en aquell moment que ens vam pensar d'abandonar la plataforma. I en aquell moment era una plataforma SIC. Teníem els tècnics formats, teníem el programari, teníem els procediments i teníem les dades. I aquí vam canviar de model, vam passar cap a un model descentralitzat. Va haver una diàspora de tota la gent que érem del sistema de la secció d'informació de base i uns se'n van anar a patrimoni, uns altres a gestió tributària, uns altres a urbanisme i ens vam quedar un petit nucli que encara avui conservem l'essència del que va ser l'època d'Arquinfo en aquell moment. Aquesta diapo correspon a havent deixat l'Arquinfo, uns anys AutoCAD Map, uns anys on hi havia molts tècnics amb moltes cartografies diferents i on no hi havia interconnexió, tothom tenia la seva cartografia, tothom tenia la cartografia bona i no se compartia la informació. Estàvem com vagant dins d'una nebulosa, donant voltes per l'espai sideral, com deia aquell. Però és el 2002, se detecten
uns errors, unes deformitats a la topografia i que ens fan pensar que aquella cartografia s'ha de fer de nou. I el 2005 contractem un vol al cartogràfic i GESFoto, que està per aquí, salutacions, la restitueix donant-nos, entregant-nos-la, fent-nos una entrega d'una cartografia topogràfica 1000 3D a l'any 2008. Això fa que comptem amb una cartografia base. Això fa que tenim una topografia. Ja podem dir, senyors, la bona és aquesta. I això fa que a partir del 2011 comencem a fer metadades de tots aquells serveis, totes aquelles seccions de l'Ajuntament de Mataró que toquen temes de gràfic, que toquen dades que poden ser posicionades. Comencem a generar metadades. Què tenim a l'Ajuntament? Perquè arriba un moment que no sabíem què teníem. I el 2011 comencem amb tota aquesta feina. Érem un cap de projectes i 2 tècnics. Canviem de nou, un nou model. Ara mateix serà un model híbrid entre la descentralització i la centralització. La descentralització en el manteniment i la gestió de les dades. Nosaltres no tenim personal per restituir voreres o per mirar l'estat de la calçada, però en canvi sí tenim el potencial per poder arribar a publicar totes aquelles dades. I ara les eines ja han canviat. Alternem entre propietàries lliures, alternem entre AutoCADs, QGIS, Oracles i eines que ens permeten la publicació web. De nou, problemes econòmics. De nou, la cartografia no es pot actualitzar per problemes econòmics, però també ens trobem que no podem subcontractar fora cap desenvolupament i hem de començar a pensar en fer-nos les coses nosaltres mateixos. Són els mateixos tècnics municipals que intentem fer les nostres aplicacions. I en aquest moment ja trobem un equip de treball més consolidat, cadascú al seu edifici municipal, però d'alguna manera el mateix pentagrama, amb la mateixa base cartogràfica, que quan es comparteix aquelles dades parlen el mateix idioma i cau a la mateixa cantonada aquell punt que volem posicionar. Nosaltres continuem sent un referent a l'Ajuntament en el tema de la formació, amb el tema de l'assessorament, la gent que vol posicionar, i ara mateix estem en l'etapa de publicar dades, de publicar... S'ha creat un portal de mapes que està a punt de presentar-se i anem cap al futur. Les noves fites són mirant el visor, que es pugui llegir i es pugui compartir la informació amb dispositius mòbils, però també incorporar possibles edicions amb les dades des del visor de mapes, que és una tecnologia web, o impressió. Treballant també la interoperabilitat amb altres fonts de dades que també permeti incloure dades des de la gestió tributària a la gestió d'expedients. Com encara està per presentar-se, aquí he fet un petit vídeo del que serà el portal. Tenim plànols de Mataró, que és una guia urbana convencional, amb tots els serveis topogràfics, mapes temàtics que proporcionen dades diferents gent de la casa, de l'Ajuntament, però també una associació, una agrupació de geganters que incorpora dades perquè volen veure els seus gegants sobre un plànol. Això també ho arribem a fer. D'alguna manera, obrir-nos, ensenyar les dades i inclús que el ciutadà pugui posicionar les seves coses allà sobre. Aquest és el servidor de mapes, com pots connectar amb la URL de l'institut, però també dades topogràfiques i després diferents tipus de mapes, on d'alguna manera intentem harmonitzar però també socialitzar el que és la informació gràfica. O sigui, que el mateix que té o que necessita inventariar el tècnic d'urbanisme que controla el patrimoni arquitectònic, després una persona de llicències pugui accedir a aquestes fitxes, pugui accedir si aquesta parcel·la està catalogada, aquesta parcel·la, quin ús es pot fer. Juguem molt amb el tema de les metadades, hem passat per l'arxiu, hem agafat molta cartografia històrica, té un alt element pedagògic, aquí el tema dels gegants. És divertit, però d'alguna manera ens interessa arribar al ciutadà. Ho feia la coordinadora de geganters.
I també tenim serveis serveis cartogràfics, pel ciutadà, pel tècnic, des de guies urbanes, cartografia topogràfica, descàrregues gratuïtes, després sol·licituds fetes a mides. Nosaltres d'alguna manera gestionem el nomenclàtor oficial, gestionem tots els números de la ciutat i clar, què millor que l'Ajuntament de Mataró per saber si aquella adreça és correcta. Nosaltres estem farts d'anar a Google i dir-li, falta una plaça, us passem tota la cartografia? No, ha de ser número per número. Contractarem un funcionari i que estigui reportant incidències amb Google. I més o menys això és tot el que hem preparat. També un petit exemple, en Jordi presentarà un petit exemple, que és com una gestió de la via pública utilitzant aquesta plataforma web. Gràcies. Hola, em sentiu ara? Val. Un projecte en concret que és el Visor. He ensenyat alguns exemples. Us explicaré ràpidament per quines fases hem passat, per què hem decidit fer aquest Visor i quines utilitats trobem. La que ja heu vist ara, que és poder publicar de forma ràpida eines que de forma intuïtiva, tant a nivell intern de l'Ajuntament com el ciutadà pugui consultar les dades que som dipositaris, doncs és un exemple més. Ja dic, jo ara aniré a buscar un exemple, saltaré algunes transparències pel tema del temps i us passaré un vídeo en el que vull que veieu en aquest exemple concret és el tema de la interoperabilitat. És a dir, d'alguna forma aquest visor s'està limitant a anar buscant dades, aplicacions, serveis, que provenen d'altres proveïdors, no són serveis nostres. Sí que hi ha una part de servidor de mapes que és nostra, però que s'afegeix a altres capes d'informació que estem obtenint del cartogràfic o d'altres àmbits. Ja dic, en aquest cas ens limitem a 3 o 4 capes, ens connectem a diferents serveis i en el vídeo anireu veient. A mesura que surti el vídeo jo us aniré comentant. Aquí hi ha l'explicació de quins factors que li demanaven nosaltres al visor, que estigués basat en un mapa, que ens permetés accedir a la solució gràfica, que fos interoperable, usable i a baix cost. Els temes pressupostaris que es van repetint un moment rere l'altre han fet que abandonem un model de treball i ens haguem de romangar tots i dir, doncs ara ens hi posem tots a treballar sobre això, quan abans podíem treballar, fer més projectes, recorrent a empreses externes, però que els temes de pressupostari ja no ens impedeixen seguir aquest plantejament. Doncs, en quin món entrem? Servidor de mapes, eines per programar, per poder accedir a aquestes capes, hem de treballar tot el tema de catàleg, inventariar capes, catàlegs de metadades, connexions a serveis, connexions a plataformes corporatives i a serveis d'altres administracions, volem potenciar l'ús del navegador, que l'aprenentatge per part de la persona sigui mínim i aprofitem interfícies que la gent ja coneix, tipus Google Maps, tipus OpenStreetMaps, i que d'aquesta forma l'usuari no vegi com una cosa molt llunyana i que li costi molt poc poder accedir al visor i poder consultar la informació que sigui del seu interès. De nou, el cost, optem per eines de software lliure, hi ha alguna excepció, la plataforma en la que treballem de base de dades és Oracle, sistema gestor de base de dades, i el fet que moltes de les utilitats que utilitzem des del visor accedeixen a dades que estan en aquest Oracle, doncs seguim guardant les dades espaials dins Oracle. També que volem que sigui fàcilment parametritzable, tots aquests exemples que ha ensenyat el Sergi són exemples que amb una mínima configuració es poden anar afegint, si volem veure els gegants, doncs veiem els gegants i potser, Sergi, estarem un dia per preparar aquesta parametrització i així, a mesura que ens van demanant diferents perfils de treball, doncs els anem incorporant i fent que siguin accessibles a través del portal que encara no hem presentat. Possibilitats de créixer perquè no només és el fet de poder visualitzar, sinó també volem que s'integrin les aplicacions corporatives. En el cas de llibres i roses de Sant Jordi, havíem tingut problemes sistemàtics de moltes cues, durant 3 dies hi havia gent fent cua perquè volia demanar una parada de roses. Des de fa 2 anys, ja això poden fer-ho des del mapa, poden clicar,
automàticament quan cliquen sobre el punt del mapa que volen ubicar la parada de Llibres i Roses hi ha una entrada en el registre, s'inicia un procediment, vull dir que entra dins la gestió d'expedient interna, s'envia un correu electrònic amb la posició de la seva parada a la persona i és el document que porta el dia de Sant Jordi doncs, per justificar que té dret a aquell emplaçament. Per què hem optat? Títol d'exemple, vull dir OpenLayers, jQuery, DataTables a nivell de JavaScript, servidor Apache, Tomcat per poder accedir amb serverless a aplicacions a la base de dades, pel tema dels tiles, les TCLs, vull dir, poder tenir tile caché, proxy per optimitzar l'accés, i igualment seguim accedint a algunes capes format shape. Aquest és l'exemple de personalització que us explicava, és a dir, són les actuacions a la via pública, intervenen molts agents, vull dir, en la via pública, cadascun d'aquests agents, que no sé si podreu llegir, vull dir, estem parlant de mobilitat, estem parlant de cultura, d'aigües, de manteniment, llicències, promoció econòmica i esports, vull dir, cap d'ells estan al mateix edifici, tots estan en edificis que possiblement estaran a 1 o 2 quilòmetres de distància un de l'altre, és a dir, és necessari una eina de coordinació que tothom conegui de forma immediata, vull dir que s'ha demanat un permís per ocupar una plaça o un indret, tot i que la majoria d'ocupacions són càrregues i descàrregues, vull dir, una bastida, un contenidor, els problemes greus els havíem tingut històricament en què reservava la plaça de l'Ajuntament el mateix dia per fer una trobada castellera i alhora fer un concert. Llavors, des de dalt es diu, no, volem que això es pugui gestionar de forma centralitzada, que al moment es conegui, vull dir, el que pot passar, i volem que això sigui, ja dic, en temps real. Vull dir, no volem tenir una única base de dades, vull dir, que un usuari mantingui, que tothom hagi d'accedir allà, sinó que sigui una base de dades compartida i que tothom pugui accedir. Interoperabilitat, clar, serveis WMS per accedir a les capes d'informació, utilitzem peticions AJAX per accedir a les bases de dades, algunes poden ser bases de dades pròpies, ja poden ser bases de dades alienes, i després integració amb altres serveis, com la mateixa ocupació de gestió de la via pública, que no és nostra. Nosaltres aquí, com he dit abans, estem limitant, vull dir, informar tot això a través del visor. Volem accedir també a Street View de Google o a la Direcció General del Cadastre si interessa disposar d'alguna informació. Ara us presentarem el vídeo que mostra com un tipus de consultes que es poden fer en l'àmbit d'ocupacions de la via pública, que és la informació que estem mostrant. Vull dir, a l'esquerra veieu la llegenda, vull dir, hi ha diferents capes base, una ortoimatge, vull dir, un topogràfic propi, i després, més a sota, veieu les icones que representen els diferents tipus d'actuació de la via pública. Vull dir, en aquest moment estem consultant sobre terrasses, podem ubicar-nos sobre les terrasses, vull dir, en el llistat que hi ha sota i posicionar-nos, podem activar capes base per poder superposar-les. Vull dir, en aquest cas, l'ortoimatge, vull dir, el topogràfic, vull dir, en funció del tipus d'ocupació, interessarà accedir a una informació o interessarà accedir a una altra. En aquest cas estem consultant una terrassa en concret i clicant sobre aquesta icona ens anem a l'aplicació pròpia de gestió d'aquesta informació, que això ja és a banda del visor, és a dir, d'alguna forma és aconseguir una mica d'interoperabilitat entre les aplicacions. Aquí podríem accedir, si resulta que aquesta persona es va incorporar un plànol d'ubicació d'aquesta terrassa, doncs veiem que té demanades 3 taules, 4 cadires, consultem tota aquesta informació des del navegador i després podem contrastar tota aquesta informació, vull dir, amb la realitat o el que puguem saber de la realitat. Ara, per exemple, podem dir molt bé, hem vist tota la informació, si tenim la sort que Street View, vull dir, el cotxe va passar aquell dia per allà i que les terrasses estaven muntades i que a més es podia veure els parasols, doncs aquí en aquest cas veiem que de 3 taules n'hi ha 4. Desconec si després s'ha hagut algun canvi o alguna cosa, però... Sí, falta un minut i ja està. A part d'aquesta informació, si diem pel tipus d'ocupació volem consultar dades de les quals ja disposem, doncs podem triar de quina capa volem accedir a informació. Depenent del perfil, activem unes capes o unes altres. Vull dir, aquí podem consultar sobre qualificació urbanística, en aquest cas possiblement no interessarà per la terrassa, però en algun altre tipus d'ocupació potser sí que ens interessaria tenir accés a la qualificació urbanística i a la fitxa corresponent d'aquella qualificació. I en un moment donat potser també ens interessaria accedir a les parcel·les, vull dir que tenim
o bé al voltant o aquesta mateixa pròpia parcel·la, anar-la seleccionant, quina és la informació que tenim d'aquestes parcel·les, si tenim foto, la incorporem, ja dic, aquesta informació no es va preparar, evidentment, tot per aquest visor, tota aquesta informació ja existia, i el que he fet d'alguna manera és sistematitzar de forma que tothom pugui accedir a aquesta informació. Això estava en un directori compartit a la xarxa i accedien 2 serveis. Vull dir, ara podeu accedir qualsevol de vosaltres des del vostre telèfon o des del vostre ordinador. En aquest cas també hem actuat a la Direcció General del Catastro per consultar les dades pròpies d'aquella fitxa. Hi ha res més? Vull dir, això són els vídeos de propaganda que surten al YouTube sempre. I ja està. Moltes gràcies i disculpa. Albert Barrufet, cap de la secció de Sistemes d'Informació de l'Ajuntament de Lleida. A veure, m'ha deixat la presentació aquí oberta. Bon dia a tothom. Soc l'Albert Barrufet, de l'Ajuntament de Lleida, el cap del SIC. El que us explicaré potser no serà el que tenim, el que fem o el que deixem de fer, que això d'aquí pràcticament és el mateix que tenen els altres. Nosaltres tenim les mateixes aplicacions, tenim les mateixes eines, intentem ensenyar el mateix, intentem que tothom vegi la informació que tenim. I el que faré serà, com ha dit abans el Sergi, que potser vaig ser el que vaig dir que havíem d'ensenyar una mica els èxits i els fracassos, ensenyaré els problemes que tenim nosaltres en concret a l'Ajuntament. He ficat de nom, no he ficat ni del GIS ni tal, he ficat les fonts de la ciutat perquè ens plou per tot arreu. Ens plou a nivell polític, tenim 8 grups allí a l'Ajuntament que ens fot castanya per tot arreu, i ens plou informació distribuïda de tots els àmbits, diguem que estem mullats tot el dia. Però intentem sortir-nos com puguem. Aleshores, nosaltres tenim un sistema d'informació geogràfica, com deia, normal i corrent, amb la cartografia topogràfica de base, amb el cadastre, amb l'urbanisme, amb les incidències, i el que fem és intentar replegar tota aquesta informació i ficar-la en un pot, ficar-la dins del sistema, dins de la base de dades, perquè així d'aquesta manera intentar-ho distribuir. Això que esteu veient és el que sap tothom, és el que fa tothom, i de fet no és cap secret, no? Nosaltres el que sí que fem sempre és tindre tot dibuixat, tot de forma correcta, i a partir d'aquests 3 elements, de la referència catastral, per l'identificador de les parcel·les, per l'adreça, per l'identificador de l'adreça, perquè és l'element que és més important, i per les coordenades, marcar tot el que fa l'Ajuntament i ficar-ho dintre del SIC. Tot, qualsevol element que funcioni a tots els àmbits, intentem donar-li aquests components, aquests 3 components, dibuixar com a mínim, i si no, ficar sempre aquests 3 components. I això d'aquí ens dona la particularitat de que ho tenim dins del sistema. Vaig de pressa perquè així podem parlar més de pressa, més bé. Després, qualsevol cosa que tingui adreça, referència o coordenades, sigui del cadastre, sigui del padró, sigui d'urbanisme, sigui del que sigui, patapam, ho fotem cap dintre. Està ficat dins del sistema. Això d'aquí diguem que és un mapa, és una base de dades geogràfica, és geogràfica, no gestionem informació geogràfica d'alguna manera, la gestionem però no la fem, intentem ficar-la dintre, i l'únic que intentem mantindre nosaltres al dia serien el que abans comentava algú, la informació estàtica, cadastre, topogràfic i urbanisme. Tot el que seria la resta, intentem arreplegar el màxim d'informació que ens arribi de tot arreu. Això està bé, però diguem que aquesta informació està dispersa per tot arreu. Les fonts de dades estan disperses per tot arreu entre departaments, usuaris, empreses, etc. Nosaltres, al final, el que intentem fer és el que diu aquí, generar informació geogràfica, fer cartografia derivada, fer anàlisis, tot el típic. Però quan intentem recollir tota aquesta informació, intentem agrupar-ho tot, se'n genera problemes. A més, un problema bastant gran. I aquests problemes són o venen derivats de tot aquest merder que tenim aquí davant, que són els departaments de finances, l'activitat econòmica, la part de demografia, urbanisme, transport. Tot això són departaments que generen informació. I cadascú, diguem-ho d'alguna manera, ho diguem-ho clar, treballa a la seva manera. Tots intenten fer la seva gestió correctament i tots tenen la seva particularitat i tots volen treballar com volen treballar sempre. Ara no treballaran com us diré jo. I això d'aquí és una de les coses que hem intentat o han volgut, fiquem així, que
que continuï funcionant d'aquesta manera. Diguem, no ficar ningú d'una faixa, que cadascú faci que el surti de llonces. Clar, això d'aquí, per què ha estat així? Això ve per part d'una tradició que tenim a l'Ajuntament. Aquesta tradició què és? Bueno, és una tradició que comença l'any 95 amb un sistema d'informació geogràfica que munten urbanisme a partir d'Intergraph, un altre sistemes que tenien els serveis tècnics amb CAT i uns altres que tenien per informàtica amb Mapinfo, cadascú fotia les seves històries, anaven a la seva bola i no es veien. A més, no sabien ni que ho tenien els uns dels altres, que també és típic. La cosa va evolucionant, allí entro jo, i a més fotre-li més merder i fotre el del cadastre. Diguem, hi havia el sitio d'urbanisme, hi havia els serveis tècnics, i jo entro allí i fiquem un sistema d'informació geogràfic que gestiona el cadastre. A poc ens veiem, tots d'esquena. Aquest home es comença a enfadar. Diguem que després urbanisme pete. Pete per problemes de personal, com ha comentat el Sergi, si hi havia gent que no es feia amb uns altres, la cosa no tira endavant i aquest sistema d'informació geogràfic s'esconya, no s'esconya, queda tancat, queda parat. Era un sistema que no era obert, només el podien consultar els tècnics d'urbanisme. Quan havien de fer una reparació o alguna cosa, se tancaven dintre i feien les seves històries, o sigui que era un SIC, entre cometes, intern, no donava servei extern. L'altre continua més o menys igual. El que sí que intentem, des del meu àmbit, jo estava treballant a l'àrea d'economia, és harmonitzar tota la informació i intentar ficar-ho en un únic pot, que tota la informació s'anés abocant en un únic servidor. I aquí és quan entro i comprem la part d'Oracle, el servidor d'R, i, amb més fracàs que èxit, anem als diferents departaments perquè la gent intenti ficar la informació allà dintre, no? Ara sí que ho fem, No penseu que sempre sent malament la cosa. Tot i amb això, continuem treballant. A urbanisme hi afegeixen un altre sistema d'informació geogràfica, en aquest cas un editor a MicroStation, perquè ells continuen en la tradició de MicroStation. El Lapsis, la cosa funciona més o menys, el que sí que aconseguim és que la informació la fiquin dins del mateix servidor. I a partir d'aquí, ja tenim uns de lligats. Els serveis tècnics també els fiquem un AutoCAD Map, connectats també amb la base de dades, diguem que d'alguna manera també els tenim aquests lligats. Els d'informàtica, que tenien un Mapinfo per allí fotut, que fotem boletes i fotem mapes de colors, els hi donem tota la part de serveis i fiquen un Argis Server, que val un colló, i, a més, el SharePoint de Microsoft per generar, diguem, informació geogràfica a partir d'expedients de gestió de l'Ajuntament. Bueno, i així anem fent. Això d'aquí val un colló, tot això. Pagar llicències de tot això d'aquí. I ara encara tenim més coses. Ara, a més del que teníem, muntem servidors de mapes i, a més, hi ha diferents departaments que, quan han après a funcionar el GIS, amb l'AutoCAD Map, amb no sé què, s'han ficat el Quantum GIS, el GBSIC, el no sé què, i ara cadascú fa les seves historietes. L'avantatge que tenim, o el bo que tenim, és que sí que la informació la tenim en un únic lloc. I després fan connexions al servidor. Això d'aquí, després es faran les seves històries. I diguem que hem arribat a aquest punt on tenim un MicroStation per una banda d'urbanisme fent urbanisme, l'AutoCAD Map fent serveis tècnics, l'ArcGIS la part de GIS per la gent que els hi toca, fent visors de web i, a més, cadascú, el que diem, fa una miqueta la seva cosa. O sigui que ho tenim tot més o menys concentrat. Jo si vull consultar dades de jardineria, que el tinc per aquí baix, i fan el Quantum GIS, però les puc veure. Si la jardineria vol veure les dades de cadastre, també les pot veure. Se connecten amb el servidor i ja està. Clar, aquí, diguem que el problema que tenim, a part dels costos, que val molts quartos, jo em penso que enguany no pagarem les llicències de l'ArcGIS i les de l'AutoCAD Map ja no les han pagat. Han dit que mantenim la de l'any passat, i la de l'ArcGIS Server també ja estem, amb Versa ja estem intentant negociar, no sé si hi ha el Kevin per aquí, per veure com ho podem fer per intentar rebaixar els costos o fer una altra cosa, no? Aquí no estic parlant de potser de 40.000 euros amb llicències, entre tot això d'aquí, 40 o 50.000 euros, no estic parlant de 10.000 euros, 25.000 euros de l'ERRI, 15.000 o 20.000 de l'AutoCAD i el MicroStation per l'altra banda, doncs compteu. Clar, això d'aquí és insuportable. Jo quan li porto la factura als polítics, bueno, no dic el que diuen, però quasi que... Clar, el sistema, diguem que aquest sistema és molt actiu, perquè la gent fica fa coses. Ho tenim dispersat, però concentrat. O sigui, nosaltres si muntem un servei web amb un visor, podem ficar-ho tot, perquè la gent va una mica a la seva bola, és com una petita anarquia, però tot concentrat. Hem aconseguit que la cartografia de base, la topografia que fa l'ICC, sigui la cartografia de base,
hem aconseguit que les dades del cadastre siguin les dades de titularitat i que la gent les consulti per veure límits de propietats. El tema urbanístic també podem veure tots els sectors, totes les actuacions que fan, etc. Després, com que això d'aquí és tan actiu, diguem que aquesta informació, les dades aquestes se mouen tant, nosaltres no som un smart, nosaltres som el que podem. I ja està molt bé, però, bueno, hi ha 7 o 8 tècnics, cadascú fa una miqueta el seu, i intentem fer aplicacionetes. Per dir, hosti, clar, si ho hem de fotre tot a mà, tardaríem 25 anys a entrar les dades d'un any. Després, bueno, tot el que és informació derivada, tot el que generen altres departaments o empreses externes que ens ajuden per temes de medi ambient, el que sigui, ho estem intentant automatitzar. Però, clar, hi ha tests informàtics. I tests informàtics que hem de donar servei a tota la casa. Després, què fotem? Doncs fotem el que podem. I a vegades les eines que tenim són justes o anem intentant passar, no? També tenim un problema amb els versionatges. No sé si els hi passa a altres ajuntaments. Des que tenim cartografia de tipus digital, diguem-ho així, nosaltres guardem la cartografia, anem guardant per anys i per dates, però clar, amb la informació que és molt ràpida, diguem-ho així, que no genera expedients o que no té un procediment administratiu al darrere, aquesta, per almenys a nosaltres, se mos perd. Si no la imprimim o si no la fem en formats de tipus físic, això després ho reivindico una mica. O sigui, per dir alguna cosa, si a mi m'envia, per exemple, un sarpat de contenidors, l'empresa Ilnet, que és la que fa les escombraries, i de l'any, el que sigui, jo les vaig ficar en aquell moment, però jo en aquest moment potser no les tinc, perquè em va enviar un shape i el vam carregar, però potser no van ser prou curosos per entrar-les dins del servei, del sistema, de la base de dades. Ara sí que ho fem. Però clar, després ens trobem que al haver tanta informació, el que sí que està mantingut i conservat seria la informació que genera el que seria expedients administratius dins de l'Ajuntament. Tot l'altre és un poti-poti que la feina sàpiga o tirar enrere, diguem, no tenim la disciplina que hauríem de tindre per poder gestionar aquesta informació. Segurament que tampoc podríem, no tenim capacitat ni tècnica, potser, i a la millor ni amb gent. Després què ens passa? Que a més, el que sí que fem moltes vegades, no sé també si es fa als ajuntaments, nosaltres quan generem a partir de projectes, a partir d'anàlisis i tal, que ens demana un polític, ara 8 polítics, perquè ens venen 8 partits, volem saber això, volem saber allò, doncs nosaltres els fotem un PDF, per exemple. Doncs tota aquesta informació, diguem que generem molta informació en formats de tipus PDF, imatges, no sé què, ens passa el que dic aquí, com a les fotografies del mòbil. Fotem 50.000 planos en PDF i després ningú sap quin collons de plano és, perquè no en tenim les metadades. I no saben d'és, estan directoris per allí perduts i quan has de buscar, has de fotre un buscar d'aquells al Windows i anar buscant. Diguem que, i en canvi sí que ens conserva la informació quan ho imprimim. Quan imprimim tenim un planero, ho guardem i dius, hòstia, mira, aquí tenim el plano de l'any 1998 que van fer de no sé què, que xulo, pam. I aquí el podem ensenyar, aquest és fàcil de treure. Diguem que, d'alguna manera, jo intento reivindicar la cartografia encara en paper, sobretot per això, perquè ens va molt bé per tirar una miqueta enrere i per mantindre, sobretot, conceptes cartogràfics. Per exemple, nosaltres, com vam fer el Pla General, el que ara l'estan modificant, l'antic, se va fer una ratlla a la vora de Lleida que algú va dir aquesta ratlla, el plano de paper, que no era el digital, aquesta ratlla d'aquí serà la variant sud. En aquest moment la variant sud hi és, existeix. Perquè aquella ratlla que va fer aquell, que va ser una idea que li va ocórrer, la va dibuixar, doncs d'alguna manera, com que el plano estava penjat amb una paret i la gent la veia, doncs collons se va fer la carretera. Diguem que aquest plano va consolidar un fet. Jo no sé que aquest plano no l'ha estat dibuixat, estic segur que no l'haguessin fet, aquella carretera. És la que va ser pel davant de Lleida, que va, diguem que per l'autopista i tira cap a Barcelona, la que va pel sud. És una cosa tan... Clar, i a mi em preocupa bastant la banalització de la cartografia a partir dels punts que fica un, els punts que fica l'altre, la informació que genera aquest, perquè l'experiència, com que treballem en molts àmbits i cadascú fa el que li surt dels ous, resulta que, per exemple, quan ens venen els dos contenidors i diguem fica les coordenades de cada contenidor, doncs va agafar el primer contenidor, les coordenades del primer contenidor, va copiar i va pegar la coordenada de tots els contenidors de Lleida. I ens va sortir un punt que hi havia contenidors que arribaven a la Lluna. Després dius, home, me sembla que... Jo pensava que aquest en sabia una mica, resulta que no en sabia gens, pobre. I agafa els contenidors i els campes pel mapa. Enteneu? Vull dir que no és tan fàcil, sembla que la cosa no... En canvi, per exemple, el que us deia de la consolidació de la cartografia, amb el cadastre, això que us deia de la línia al paper, el cadastre ha passat al revés. El límit cadastral, que en aquest moment hi ha a totes les parcel·les d'Espanya, de Catalunya, ha consolidat els límits
De manera que ha obligat als registradors, a partir de la llei hipotecària, a fotre la nova llei aquesta que hem tret per poder vincular totes les dades del registre amb la parcel·la catastral, perquè la parcel·la catastral estigui bé o malament, d'alguna manera et dona qui hi ha al costat, per on passe i on és. Que amb un full d'inscripció registral no tenen interès de fava. El vecino aquell que s'ha mort fa 500 anys i a la vora un camí que ja no hi és. Enteneu? Però aquesta seria un dels problemes que tenim. Bé, això d'aquí seria la problemàtica. Ara el que ve és el típic, que és el que fem, no? El que hi ha. Tenim un fitxer d'adreces, que seria el clau. Aquest fitxer d'adreces perquè us l'ensenyo, perquè és una taula alfanumèrica normal i corrent, que és la que escampem per tot arreu perquè la gent no es perdi pel terme. O sigui, el que comentava algú abans, no sé on ho he sentit, jo miro al Google el carrer tal i no el trobo. Bé, doncs nosaltres a les associacions dels veïns de l'Horta, a les ambulàncies, als bombers, a la policia, us enviem aquest fitxer, és un fitxer d'uns 25.000 registres, on hi ha cada una de les adreces de la ciutat amb les coordenades de tipus UTM de la TRS 89, de l'UTM antic i longitud-latitud amb l'adreça, la referència cadastral i el lloc on està. Això d'aquí ho enviem, ells que facin el que vulguin i a partir d'aquí, si es troben o no es troben, ja sigui problema seu. Bueno, això ja siguem pisós i tal, no us vull marejar més amb la informació que tenim, perquè tenim com tots, anem tombant cap aquí, anem tombant cap allà. Tenim molts problemes a les farmàcies, que són aquests d'aquí, que ens demanen els habitatges que hi ha per aparellar-los a les farmàcies. I diguem que el típic de sempre, no? Cap aquí, cap allà, molt anàlisis. Entrem, bueno... Això seria el Xaret, pots entrar a activitats. Per exemple, perquè veieu de la banalització de la cartografia, el Xaret Point, no sé si algú ho coneix, és una eina informàtica de Microsoft on, diguem, és un pot que gestiones expedients i fiques la informació dintre vinculada. Devia ser un pot que hi cap tot. I també hi ha la component cartogràfica, de manera que si tu hi fiques la longitud i la latitud, tu clave el mapa. Clar, què passava? Com que és tipus Google, que va en longitud i latitud, i a més l'API del Xaret és bastant complexa, tenim molts problemes per ficar les adreces i els llocs dins d'aquesta aplicació. I això d'aquí, si el tècnic que hi ha, diguem que és un tècnic, no et dic dolent, però un administratiu que no sap com funciona la cartografia, te pot fotre una botiga a la millor a Targa. No té per què ficar-te-la a la ciutat. Aquest d'aquí ens ha generat molts problemes. Botiguetes, tenim dibuixats tots els locals d'interiors de les cases per ficar les botigues, no sé què, bueno, el típic, molts experiments, que ens demanen els polítics per demanar subvencions, sobretot. Un exemple també clar del que fem i no serveix, doncs també seria, aquest sí que serveix, per exemple, un plano com aquest, no? Aquest jo ara estic molt orgullós perquè el vaig fer, és molt xulo, que és un anàlisi de centralitat de la ciutat, no? Per poder marcar els carrers per la categoria comercial i la categoria dels habitatges a partir per ficar les taxes de basures, per ficar els impostos de l'IBI, els impostos del que sigui. Bueno, doncs està molt bé, fas una relació de carrers, categoria 1, 2, 3, quan arriba allí dius, hòstia, aquí, el regidor de turno, hòstia, el meu veí, el meu amic viu aquí, aquest és categoria, no val aquest plano, pam, pam. Aquest carrer, categoria 2, aquest d'aquí, categoria 3, i viu de la posició pública, categoria 1, bom, categoria 1. Total, aquest anàlisi de centralitat que fas se'n va a prendre pel sac perquè resulta que les dades objectives que hi ha aquí són les que són. I bueno, no us vull marejar més, diguem que nosaltres, com a secció del GIS, és el millor lloc on tenim per convergir les dades, que fan a tothom, és allà les fiquem. Se gestionen de manera independent, cadascú fa les seves coses, és responsable de la seva informació, ja s'espavilaran. Jo no tinc problema si un se m'equivoca i fica una cosa mal ficada, jo li guardo, li conservo i ja està. Jo intento fer còpies de seguretat, faig històrics, tinc una base que està ben feta, a partir del topogràfic, del cadastre i de l'urbanisme, i no em fico a les seues guerres. No altero la manera dels departaments, un únic emmagatzematge de dades, que l'explotació de les dades no sigui complexa per amb ells, perquè si no la liarem. Si s'ha de fer una cosa complexa ja la farem nosaltres. Que les dades que hi ha dintre puguin generar informació, com aquest plano que hem vist de centralitat, i que aquesta informació pugui generar coneixement, el que sigui. Els polítics a vegades no, però a vegades, la majoria de vegades, se genera coneixement. I ja està. Bé, amb el temps
Doncs ens queda amb Felip Bertran, cap de cartografia de l'Ajuntament de Reus, ens explica la seva versió d'aquesta festa. Bon dia a tothom. Comentar-vos que a mi se'm va trucar també i se'm va demanar que vingués a fer una exposició de... El tema de dir, escolta'm, explica què feu a l'Ajuntament, no? Què feu en la informació geogràfica, en general. Se'm va fer l'apreciació de que, home, és que vosaltres, a més, és que sou productors, és que vosaltres genereu la cartografia des de zero, la feu vosaltres, i fins que la registreu i, a més, feu tot el manteniment, seguiment i després la gestió i explotació d'aquesta cartografia. Doncs fes-me una pel·lícula una mica general del vostre departament. I amb això estem. Així us dic, una petita referència històrica. A finals dels 80, a principis dels 90, es planteja la realització del cadastre d'urbana rústica de Reus i el Pla General d'Ordenació Urbana. Llavors es veu que les dades que es tenen que és un desastre, la cartografia era paper, diverses cartografies, la que tenia la gent d'urbanisme i d'enginyeria, la que tenia la gent de cadastre, allò no caçava, llavors es decideix que s'ha de fer cartografia nova i signa un conveni en aquell moment amb el cadastre, amb la Direcció General de Catastro, amb el que l'Ajuntament realitza la revisió cadastral amb la supervisió del cadastre. Llavors es genera la cartografia municipal, es genera una cartografia d'incendis de la zona urbana i 1000 de la rústica, i per l'obtenció de la cartografia es genera la xarxa de control topogràfic de Reus. Es fa una xarxa de triangulació del terme municipal, poligonals de primer i segon ordre a partir dels vèrtexs de triangulació. Dic que en aquell moment encara no existia l'Institut Cartogràfic, els vèrtexs eren l'Institut Geográfico Nacional, el cartogràfic va vindre posteriori, i es va fer aixecament taquimètric de façanes de tota la zona urbana i el reste es va fer per vol fotogramètric, restitució tant de la zona urbana, urbanitzable, i fins al reste de la línia de terme amb restitució 1000. Així es va obtenir una cartografia completa, contínua i de precisió de tot el terme municipal. Aquí podeu veure la xarxa de triangulació, de vèrtexs de triangulació de Reus, les poligonals principals per casc urbà, a partir de vèrtexs de triangulació, i es genera una cartografia paper, que és aquesta, i que va servir per regionar el cadastre i el Pla General en aquells moments. Bueno, ràpidament es va veure que la necessitat de l'actualització contínua d'aquella cartografia. La realitat és canviant i la cartografia no pot ser fixa perquè si no es queda desactualitzada. Llavors no hi ha res més dolent que una cartografia desactualitzada per fer qualsevol explotació o qualsevol estudi. Llavors el Departament de Cartografia realitza el servei de manteniment i actualització contínua d'aquella cartografia. Tenim equips que diàriament surten a camp a fer actualització contínua de la cartografia. Es fa per topografia clàssica, 2 equips de camp, amb estacions totals i GPS, amb tot medis propis, i es recolleix contínuament des d'aquella època mobiliari urbà, registres, arbrat. Veient la necessitat, quan els medis econòmics ho van permetre, es va fer una instal·lació d'una estació GPS base fixa, servidor de correccions diferencials, via ràdio i FTP, que donava servei tant als equips propis de l'Ajuntament com a la societat de Reus, constructors, enginyeries, que podien utilitzar aquestes correccions diferencials per fer els treballs i, a més, correctament amb les coordenades registrades. També s'han anat fent vols fotogramètrics de tot el terme municipal amb una cadència aproximada de 2 anys fins a l'actualitat.
i aquests s'han utilitzat per restitucions específiques de zones puntuals, allà on no s'arriba per taquimetria, i tot això es contracta als vols fotogramètrics a empreses externes. Sobretot s'ha fet anar per tema de la zona rústica. Aquesta fotogrametria també s'ha utilitzat per fotointerpretació i per fer ortoimatges del terme municipal successivament cada 2 anys aproximadament. Així, progressivament, es va renovant tota la cartografia amb moltíssim més detall que l'original i en 3D. Realment, de la cartografia inicial no queda res. Això és el servidor de base de col·leccions diferencials, concretament és aquest armari d'aquí, amb els GPS i tot, que donen servei, per ser bastant èxit amb la gent que hi treballa, amb l'antena que emiteix, i això és la base GPS, i concretament, a més, això ara és un vèrtex de la xarxa autoritària de l'Institut Cartogràfic, que també està implementat dintre de la nostra xarxa. Bé, l'actualització de la xarxa de control ortogràfic es realitza simultàniament a l'actualització cartogràfica i es fa un manteniment i implantació de noves poligonals principals i densificació d'aquestes poligonals secundàries. Actualment estem en una vora de 2.000 bases que contínuament es van sol·licitant per les diferents empreses per poder generar els seus serveis d'obra civil, urbanitzacions i demés. Es fa l'explotació SIC d'aquesta xarxa i amb aquesta explotació SIC es donen les ressenyes que qualsevol membre de l'Ajuntament via intranet pot demanar les ressenyes d'aquestes bases. Bé, una vegada tenim la cartografia i la tenim bé i la tenim funcionant i és una i solo una, es fa el tema de l'exploració de cartografia. Tot això amb el temps i a la vegada. Llavors es fa la implantació del SIC corporatiu, s'enllaça la cartografia amb les bases de dades alfanumèriques municipals, amb les bases de dades cadastral, de població, bases de ciutats, i es generen els SIC departamentals. És un sol SIC amb una base comuna per tots, però, digamos que maqueado per cada un dels departaments, pel departament de cadastre, urbanisme, enginyeria, educació, perquè cada un té les seves manies. Són reinos de taifas, yo lo quiero azul, yo lo quiero negro, yo lo quiero verde. Bueno, es fa, la base ja dic que és la mateixa, però presentacions una mica diferents, perquè projectes SICs diferents a partir de la mateixa base. També generen plans cinemàtics i explotacions SICs i publicacions en paper, aquells pòsters que hi ha penjats pels diferents departaments, col·legis electorals, zones... Aquí podeu veure que tot això es manega al SIC, es manega des de la pàgina d'intranet, aquesta és l'entrada meva, per exemple, i com veieu aquí són les aplicacions web, entre altres el control horari, que no falti, dades personals, i aquí veiem les aplicacions gràfiques. Tots els projectes SICs, des de planejament urbanístic, cadastre, educació, enginyeria, infraestructura tecnològica, medi ambient, etc. Segueixo dient que la base és la mateixa per tothom, però maqueada per cada un d'ells. Aquí podeu veure el SIC, és .net. Això també ho volia comentar perquè altres companys m'han fet. Amb la nostra història vam començar amb aplicacions desktop. Primer, no diré marques, les han dit tots. Tots han passat pels mateixos llocs. Caríssimes, llicències caríssimes, unipersonals, uniordenador, esto es mío, ven a mi ordenador que te lo enseño, en fi, un patiment, fins que finalment hem passat a SIC.net, en aquest cas nosaltres fem servir EMAP, i només tinc que donar una URL a qualsevol perquè ja tingui SIC a l'ordinador i sense pagar cap mena de llicència. Això ha sigut un abans i un després. Aquí podem veure un carrerer que et senyala la longitud del carrer i de més. Són aplicacions aquí, cercador d'adreces amb temàtic de barris, districtes superposats i amb transparències, més o menys el que hem anat ensenyant. De cadastre,
explotació de cadastre amb cercador de parcel·les i estudi diversos tipus de parcel·les, com a exemples. El tema d'urbanisme, qualificacions urbanístiques, etc. Equipaments, tipus d'equipaments, tipologia, toponímia i demés, etc. I després, tot això, com bé deia l'Albert, també al final també has de fer papers, també has de fer planos que te'ls demanen i tal. I fem publicacions, com en aquest cas, plano temàtic de barris, plano de la ciutat de Reus, amb carrerer, és el que es venen, de fet es venen al públic, plano topogràfic del tema municipal de Reus, són tots A0+, i també cada vegada que hi ha guerra electoral ens demanen l'explotació corresponent i el plano que jo lo quiero en mi despacho també de com us quedava. I ja està bé generant els planos d'aquestos. A la pàgina web, evidentment, fem i mantenim el visualitzador de cartografia. Més que res és un plano ciutat web, li diem. Ara la idea és visualitzar cartografia pròpia, ara mateix és una API de Google amb explotacions més de tipus comercial i demés. Això a l'internet. Bé, serveis derivats del Departament de Cartografia. Primer, el servei d'alineacions oficials, urbanisme. Es fa un acte d'alineació oficial per cada edificació nova que es realitza al municipi. Aquest acte es va i es replanteja. Hem de dir que la cartografia és una cartografia de detall, 500, de precisió. Es marquen, direm que estem al voltant, com a màxim, 5 centímetres de tolerància, i es marquen totes les alineacions de totes les edificacions noves que es fan, o bé se les marquen i l'Ajuntament va i comprova que ha sigut correcta la col·locació d'aquella alineació oficial. Es fa també un control de projectes urbanístics, plans parcials, unitats d'actuació. Tot projecte que entra a l'Ajuntament, sigui el que sigui, que porti cartografia, que porti topografia, passa abans pel Departament de Cartografia i es fa el certificat de validació oficial d'aquella topografia. És a dir, el que no pot ser el que passava abans, que les parcel·les, la mía mide más, porque yo lo digo, que mide más, i la del vecino és pequeñita. Es fa la validació, es fa comprova, tot ha de complir una normativa de com té que ser la cartografia quan entra a l'Ajuntament, i si tot és correcte es valida i aquell projecte segueix el camí dintre l'Ajuntament, va cap a urbanisme, va cap a enginyeria, va cap on tingui que anar, però complint, i quan arriba el servei d'enginyeria o arriba el servei d'arquitectura, els meus companys no es tenen que preocupar si la cartografia és bona o no, si la topografia és bona o no, s'han de preocupar si l'edifici compleix la seva normativa o si el carrer té la pendent que ha de tenir amb el projecte i no preocupar-se de la cartografia. Per això ja ho he fet abans del Departament de Cartografia. Per altra banda, has fet l'actualització i revisió també pel tema de cadastre, la cartografia perquè els de cadastre la puguin agafar i la puguin anar actualitzant. I bé, una última cosa que s'ha fet ara, a més, ha sigut la delimitació del terme municipal amb la col·laboració de la Direcció General d'Administració Local i de l'Institut Cartogràfic. Bé, per què poso aquesta diapositiva? Què va ser per nosaltres? Va ser un abans i un després. La llei, i crec que per molts ajuntaments, perquè a partir d'aquesta llei és quan la majoria dels ajuntaments i tècnics de les zones els vam conèixer, que ni ens coneixíem. Doncs bé, amb aquesta llei es crea el Registre Cartogràfic de Catalunya, es crea el Pla Cartogràfic de Catalunya, s'instaura la normativa de la cartografia de Catalunya, es crea la Comissió de Coordinació Cartogràfica de Catalunya, que és la que coordina i desenvolupa aquesta llei, i aquesta, la C4, crea la Comissió Tècnica de Geoinformació i una sèrie de comissions de treball, de normativa, de E389, de registre, que ens han fet a tots realment posar-nos les piles i d'alguna manera organitzar-nos i dirigir-nos d'una manera coordinada. Bé, alguns aspectes a destacar d'aquesta llei de cartografia i les seves conseqüències. Bé, la primera és que els ajuntaments, les diputacions i en general organismes o administracions productors de cartografia han de registrar les seves cartografies si les volen dotar de caràcter oficial.
Per aconseguir el registre oficial, les cartografies han de complir les diferents normatives que diu i que ha aprovat la C4. En el cas de les cartografies municipals, a escala 500 i 1.000, entre altres coses, que és la nostra, la normativa per al registre demana o aconsella que sigui en 3D. Segons l'actual llei d'urbanisme, tots els plans generals es deuen desenvolupar sobre cartografies oficials i registrades. Tots els projectes d'urbanització i de parcel·la igualment. Tot això, i això és el que a nosaltres d'alguna vegada ens va donar una mica de força als ajuntaments, és que hi ha la possibilitat d'impugnació de documents administratius basats en cartografies no oficials. És a dir, qualsevol document que circuli per l'Ajuntament fet amb una cartografia que no sigui l'oficial i registrada es pot impugnar i tot es paralitza, amb la qual cosa, quan els polítics, en el meu cas, es van assabentar d'aquest tema, dir, nosaltres hem de registrar la cartografia, ho hem de tindre tot oficial, això té que complir totes les normes, i dir, esta és la mia, perfecto, paga. Ponte, dame recursos, i va ser la manera i la força que vam tenir, dèiem, de fer un pas endavant. Aquest pas endavant, com el vam veure nosaltres? Nosaltres vam percebre aquesta llei com un revulsiu, una gran oportunitat per fer un pas endavant i assolir una fita engrescadora per la cartografia municipal. L'Ajuntament de Reus, com a productor que és de la cartografia, optem a registrar-la per donar-li aquest caràcter oficial. I per aconseguir-ho tenim que complir aquestes normatives de la C4. I per altra banda, com les cartografies, la normativa del 600 i 1.000 diu que hi aconsella que sigui 3D, optem per això i diem, farem una cartografia, intentarem fer una cartografia 3D. I aquest és una mica la fita que perseguim, arribar a aquest tipus de cartografia. Llavors es comet el redisseny de la cartografia, la depuració i actualització de la cartografia municipal. No hi ha passat molt ràpid, però l'objectiu evident és el registre, depurant la cartografia que tenim actualment i que compleixi aquesta normativa. Per això hem de fer una depuració geomètrica de tota la component altimètrica, perquè sigui exactament 3D. Tots els símbols que són 2D els volem que siguin, a més, 3D. I volem, a més, generar volums a les edificacions perquè siguin realment 3D. I posteriorment generar el KMZ per poder visualitzar el Google Earth. Es fa tota la sèrie de correccions d'aquesta cartografia 3D, que si les línies fuguen o no fuguen, de manera que compleixin aquesta Z. Es genera un model digital del terreny de tot el terme municipal per poder utilitzar-lo després en la generació dels volums de les edificacions. Es redissenyen tots els símbols donant volum i forma a aquests símbols de la cartografia que realment tenen volum, evidentment les arquetes, registres, que són planes, no. Aquest és el veient símbol per símbol. I es generen les shapes de totes les edificacions, aquelles que han de tindre volum. Edificacions, coberts, indústries, tot el que tingui. Bé, es genera aquests polígons tancats, es generen a l'alçada del terrat o del carener, que prèviament per restitució se li ha donat cota a la part més alta, amb això vam encarregar una restitució d'un punt de cota a la part superior de cada un dels terrats o careners de les ciutats, i llavors podem col·locar aquest shape, són les tapes, diríem, de la ciutat, a la part més alta de les edificacions. A partir d'aquí, generem la volumetria per extrusió dels polígons de les edificacions fins a aquest model digital del terreny que havien generat prèviament. No queda res més que mitjançant renderitzats a MicroStation fem vistes isomètriques, s'aconsegueix aquest fet de realçat de la cartografia amagant les línies i elements ocults per la perspectiva. I això ja són detalls d'aquesta cartografia en 3D. Com veieu, anem veient cada vegada més allunyats a la zona.
amb un altre tipus de renderitzat, però també tota una zona. Realment és com una maqueta virtual. És una altra manera de veure la cartografia. I això és el full de cartografia, també els tallem. Una visió diferent del full de cartografia, amb moltes més utilitats. Posteriorment fem la transformació a Google Earth d'aquesta cartografia i la visualitzem a Google Earth amb tots els nivells d'aquesta cartografia, els arbres i tot també en 3D, amb els diferents punts de vista. És com si fos un Street View, en aquest cas es veu a la part aquesta part d'aquí, però amb els elements que tenim. Vist des del punt de vista d'un vianant, per exemple, seria aquesta part d'aquí. Bé, resultats i aportacions. S'ha obtingut el registre oficial d'aquesta cartografia, s'ha obtingut una cartografia 3D amb múltiples aplicacions, que és adequada per al desenvolupament de projectes d'enginyeria civil, medi ambient, agricultura i el tan esmentat Smart City, adequat per al manteniment de la ciutat, es poden fer estudis paisatgístics, estudis de rasants, etc. Es pot fer estudis d'alçades reguladores, amb el tema del pla general, de les edificacions, estudis d'afectació aèria i estudis de visibilitat i ocultacions. Com a exemple, amb el tema de les Smart Cities, a Reus s'ha instal·lat tot un sistema de wifi per tota la ciutat i es tenia que fer la instal·lació dels repetidors wifi. Els repetidors wifi necessiten visibilitat entre ells i s'han de col·locar a les taulades. I se'ns va plantejar, perquè a partir d'aquest tipus de cartografia, és trobar-li l'aplicació. És a dir, aquest estudi el podem fer amb la cartografia 3D, de manera de tirant visuals des dels diferents llocs on s'han de col·locar els repetidors, veiem si hi havia obstacles que tapaven la visió. Com podeu veure aquí està el raig queda interromput i per aquí també. En canvi, aquesta nova ubicació, posant aquí el repetidor, no té cap interrupció. Això podem veure en l'ampliació. Es veu aquí com queda hi ha l'obstacle i aquí també hi ha l'obstacle. Així van fer tota la instal·lació de repetidors a Reus, de wifi. Una altra aplicació, una maqueta virtual amb il·luminació i ombres del casc urbà al centre de la ciutat de Reus. La part aquesta aquí, això és l'Ajuntament de Reus. Una altra aplicació, temàtic d'alçades. Aquí teniu la llegenda d'alçades. Com podeu veure, Reus està sentat en una plana que decanta cap al mar, en pendent cap al mar, i es veu clarament aquí com aquestes són les menys alçades, va pujant d'alçada, podent deixar progressivament la part més alta de Reus en aquestes en vermell. Això ampliat et dona aquestes visibilitats. També pots veure com les punxes són els edificis també més alts, que també veus on hi ha edificacions més elevades. Aquest detall, clarament, són com les tintes isomètriques però portades cap per les edificacions. La zona del casc urbà es veu que tot és molt planer, amb poques alçades, i destaca el que és la Prioral de Reus, l'església. Les zones de química, que també en tenim a Reus, evidentment, el que destaca per dalt de tot són les xemeneies i els dipòsits, que ens serveixen per veure si compleixen o no compleixen la normativa, també. Això és l'altre costat. Bé, i amb la transformació de Google Earth, què aconseguim? Una visualització d'aquesta cartografia pròpia en una plataforma NoCAD que és gratuïta, accés a un gran públic i no especialitzat en CAD. Una bona plataforma per també visualitzar els temàtics i d'un d'ús més divers. Aquí, per exemple, tenim un temàtic de tipologia d'edificacions des de Google Earth en què això és zona industrial, silos, hivernacles, habitatges i mèdic. Bé, dir que els de Bentley, en aquest cas, són els que fan l'aplicació MicroStation, InRoads i Bentley Map, els va agradar, ho van presentar aquest concurs internacional i van quedar quarts classificats als Premis Internacionals Bentley Base Parade 2014 Awards
a la categoria d'Innovation in Government. Simplement a comentar-ho. I moltes gràcies. Això és tot. Bé, em sap greu, però ens hem menjat tot el temps, tota la possibilitat de fer rondes de preguntes, perquè si no posarem en perill la sessió de la tarda. Donar-vos les gràcies a tots. Com sempre, vull dir, tots fem el mateix, cadascú amb la nostra òptica i bé està el que heu comentat alguns, que ara que ens comencem a veure som capaços de compartir idees i tal. I de cara al públic, disculpant-se pel retard i demanar-vos, sisplau, a 3:45 començaran les sessions, mireu d'estar una mica abans perquè són molt apretades i per tant intentarem a veure si som capaços de complir l'horari.